Avui l'Ajuntament d'Alzira ha rebut els representants de la Federació Espanyola d'Halterofília per a visitar esta instal·lació que és el Palau d'Esports, on va celebrar-se el dia 11 i 12 de febrer el Campionat d'Espanya d'Halterofília. Hem rebut al seu secretari i que ha estat visitant la instal·lació. Com sempre, li hem oferit totes i cada una dels nostres serveis para que este Campionat d'Espanya d'Halterofília siga un èxit. A més, també és una cosa de les que tenim en l'Ajuntament d'Alzira, especialment en la regidoria d'Esports, que tenim que fer un reconeixement a un memorial, un reconeixement, un homenatge, diguem-li la paraula que vulguem, a Julián Perea. Julián Perea, tots sabem que ha sigut l'alma mater de l'halterofília alzirenya, qui ha portat de la mà a grans campions com han sigut Lorenzo Carrió i també a la seva germana Moria Carrió. Entre ells també ha portat de la mà a Estefania, ha portat a Gema, en fi, tots els grans atletes de l'halterofília en Alzira han sigut persones, homes i dones que han eixit de la mà d'aquest gran entrenador, d'aquesta gran persona i una qualitat humana excepcional que ha sigut per al deport de l'halterofília Julián Perea. I volem aprofitar este Campionat d'Espanya per fer-li aquest merescut homenatge i esperem que siga tot un èxit. I per tant ara només ens queda que començar a treballar, preparar este Campionat d'Halterofília des del Departament de Deport i també des del Club d'Halterofília d'Alzira, esperant que l'11 i el 12 este palau se ompliga de gom a gom para aquest merescut homenatge a Julián Perea.